Tontoig. Però tu saps el disbarat que estàs fent con tu abuela? Carai. Així que havies d'agafar la teva abuela. Inso facto, estigues com estigues, con los pelos para arriba o los pelos para abajo. I aquí a la cuina fregant els plats. Ah, pues esto está estupendo. Diran, maco, no podies buscar una altra abuela més apanyar? Nene, això d'arribar, i con los moños para arriba, los zapatos para abajo, això, tot això que estic dient ara surt d'aquí. El meu dia a dia, pues, anem, cada dia és el mateix. M'aixeco a les 7, em preparo, la bossa d'anar a la piscina ja la tinc a punt. M'arreglo a les 8 i quart, marxo de casa, em trobo les amigues, anem caminant, mitja hora, per anar a la piscina. Arribem a la piscina, ens trobem amb moltes amigues per allà, ho passem molt bé. Ja entrem a la piscina, fem l'exercici que es diu al monitor, que dia a dia hi ha alguns que són més agradables que altres, de monitors. Però bé, molt bé. Sortim d'allà, les amigues cada una se'n va cap a ser a casa seva. Arribes a casa, prepares el menjar. La que està sola com jo, havia de cagar. Després de dinar, sentar-se a mirar la sèrie, això no falta. Feinetes que sempre tinc que fer, o cosir, o planxar, o llegir. Ja va passant part del dia. A la nit, d'altro tanto. A sopar. Mirar la tele. Un ratet. I cap allà a les... Entre 12 de la nit a 1, em vaig a dormir. I l'endemà, pues més de lo mateix que he fet el dia abans. Jo em dic Agustina Fernández, pues vinc amb aquest pis i aquesta casa, ja us ho he dit, molts anys. Jo em presento perquè, clar, com que no he canviat de puesto en tots aquests anys, pues continuo igual. Sóc la mateixa, abans estava més acompanyada, ara ja es va morir el marit i ja no és res ni ensoñació de com estava quan estava ell. Ja? Sí. Res, doncs això que dir, que abans estava molt acompanyada i ara també, perquè és fills, no hi ha dia que no truquin tots a la vegada, es pot dir. Per telèfon i estic molt contenta de tota la família. Vinga, ale, adéu. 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 Oi, que bien que se va ser. Anem a veure ara i a menjar una mica de neules, una miqueta de torrón, a veure una mica de xampany, Això sembla. Home, si us sembla bé, millor. A mi em sembla estupendo. Quantes persones del mateix puesto, no? Bueno, com vosaltres. Bueno, i sis. Otra vez? Veus? Claro. Ara agafa el que t'he tirat. Vale. I el Marc l'ha deixat allà. Sí, sí, a mi m'està bé. Ai, això, vale. I el Jordi que agafi el de la Berta. Ah, vale. I qui més queda? I l'Anna, que és tu.
Sí, ¿todo bien? ¿Sí, bien? Vale. Ja. Home, però els dos es dedicaven al mateix, bueno, no? Bueno, però allà, al Bellarosa, allà no hi havia habitació, ni hi havia res, tot això era de juerga, de passar-lo bien. Ah, però llavors no era cap, no era cap prostíbul, igual era un local, un bar. Era un bar. És que jo no l'he vist mai de la vida oberta, eh? Vull dir que jo entrava qui fos o que coneguessin, entrava, tancava la porta... Que no l'has vist obert vol dir que tu no has entrat a dins. I allà no se sap res més. Ni a l'altre tampoc. I el dels balcons tancats era el Madame Petit. Exactament. Ah, però si no has picat. No, si és que no baixaré per l'ascensor. Ah, bueno, bueno. Ale. Adiós, bonics. Estàs content, no? Sí. Bueno, de totes aquestes tonteries que t'he dit i això... Ai, mira, mi vecina, pues estoy... Ah, molt bé. Vale, cuidado, cuidado, Pau, cuidado. Mm. Bueno, fues tonteries, eh? Apa. Adiós, cariña. Fins que ve. Eso, eh? Que no m'adon que em ves la llauna, corra. Adiós, petardo. Adéu. Encara està calent, això? Sí. Oi, pues venga, va. Ale. A veure si el deixes descansar. Adéu. Adéu, rei. Quines de la gent que passa pel carrer? Pues mira, la nena del cabello de color rosa está preciosa. Y los niños con los pelos que llevan cortados ahí de cualquier manera. Pero bueno, es la moda. Y lo que digo, la moda no incomoda. Pues así su fe. Pero no es ni a cada careto para el carrer que vaya. De verdad. Como la bruja esa que pasa. La rubia esa que pasa por ahí. Poca gent passa. Passa molta gent per aquí normalment? No ho sé, a aquesta hora més aviat no estic jo aquí. Com que fa fred, pues jo què vaig a fer jo aquí fora? M'estic a dintre. Sí, no, no, però a vegades passa cada element que vaya con Dios. Però bueno, també és el que diem sempre. Abans pues, ja estava tot més recollidet, més netet, més polidet, i ara ja em diràs tu tot el que veus. Mira que és dels pantalons aquells. Allà, allà, mira, allà. Us veus aquell que hi ha un, dos, tres, quatre, cinc samarretes, tot això penjat ahí, bicicletes penjades per les façanes. Xico, jo no sé si és, tot això és normal o no, però bueno, si és normal, doncs ens aguantarem. Nada, tampoc no em preocupo, eh? Pues només que mira la tele, ara, manifestacions aquí, allà, a l'altra, aquí, que si se muere, que si lo matan, que si no sé què, escolta, això, si creus que és això, està tranquil·la la ciutat, jo crec que no, però vaja. Però tu vius tranquil·la. Eh? Però tu vius molt tranquil·la. No, jo sí, això sí. Jo no m'ho veig mai per la nit i això, jo mai de la vida surto per la nit, ni... que no, ja ni m'agrada mai, ni ho faig, ni res. Que no, que és una... Tranquil·litat, nen, tranquil·litat. De veritat. Sí, jo assenyalo la Isis, tu has de dir la Isis. El Pau era el dolent i m'assenyalava a mi, i a mi em matava. Per tant, has de dir, han matat a... Pues a mi. El llop és el dolent. I tu estàs dient que es desperti el llop i que mati algú. Sí. Vale, la si el Pau es desperta és el dolent, perquè és el llop. I està matant a la Anna. Llavors tu només hauràs de dir a qui han matat. És que jo només que he sentit això de matar, matar... Bueno, pues a qui han enviat al cel, a l'Anna. Liquidem a l'Anna, la liquidem. Bueno, ara s'ha de repetir. Oh, ara repetim. No fiquem personatges encara, esperem una mica. No duerme. Cerramos los ojos. Tothom. Tothom. I ara, no sé què. Ara és, el lobo abre los ojos. Millor quedaràs dormit, de veritat. I mata a alguien. I la Isis, que és nena. Pues assenyalar-me. Vale, venga, va. Coger sus cartas. Jesús. Dame la niña. La niña bonita. Serà per tu. Jo crec que és el mar. No, no. El mar. A mi fa per que jo. Sí, sí. Que fa per que jo. Dissimula el mar, és el mar. Va, tornem a fer una altra, però... A que m'està bé i tot. Està, mira, amb el que portes t'està de perles. Molt bé. Pues ja no m'ho trec, ja no m'ho trec. Molt bé. Que bonic. Pots anar, I aquí no se sap de qui és.
No, no, jo no m'hi sento. No, ara, ara s'ho dirà. El Marc ho ha revelat. El Marc. Has de fer espòilers, no? No volies que no m'enterés, no volies que m'enterés. No, però bueno. Ai, madre mía, ja he de jugar jo. Ai, ai, ai. Ai, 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 ai. Ui, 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 ui. Oi, oi, oi. És otra cosa. Sí. Ah, per això. És otra cosa. És distinto. Oh, oh, oh. Jordi, a tu, un per mi, tres, eh? Sí, ah, sí, ja ho veig, ja ho veig. Vaya enchufe, no? Oh, oh. Vaya enchufe. José Antonio. José María. José María. Bueno, guapos, moltes gràcies per tot. Marxem, no? Bueno, jo per què he preparat esto? Sí, veiem això. Per tu, per sopar, ja, ja. Ah, per meu sopar, doncs pues mira, soparé bé. Tothom ha fet servir cosa, jo. Sí. No, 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 de, com sempre, deixeu-m'ho aquí sobre. No, hi ha alguns que... Aquests estan nets. És que he posat 12. Aquest està en blut. Això és com l'Osborn. Deixeu-ho tot aquí sobre. La moneta, aquest està net. Però ara fa la teva... Espera, espera, Agustina. Però no passa. La noia aquella i su hija, com es diu aquella? Això ja es podia guardar, ja. Vigila. Tranquil, estoy. Home, què vols fer amb una foto amb un ull? Sí, sí. Ah, però... Allà, com sempre, a l'armari aquell al costat. I això, i el que està darrere d'això també. Home, calla, que ja anem unes quantes voltes. El que està darrere, calla, no, que té feina. No. Que té feina encara t'ha d'anar a la Meridiana, el que està darrere. Jo? Estan els de les cumbes esperant-lo per fer la cantata. Una garrafa de 5 litros d'oli. Ah, doncs avui s'ha dit. Ah. Des de luego vas a treure una pel·lícula, nena, nene, meva, meva ja, eh? Mirar-ho a la bancalina.